Bon dia, amics de YouTube. Al vídeo d'avui us mostraré les pautes per fer el rodatge de qualsevol motocicleta. En aquest cas, se l'estic fent a l'Arniejo 307 Aventura Rally. L'estructura del vídeo serà la següent. A la primera part del vídeo aniré en ruta comentant sobre la marxa. I després, a la segona part, en veu en off, repassaré i comentaré estructuradament tots els punts. Tot això ho explicaré d'una manera plana, sense tecnicismes, explicat per un usuari mig amb experiència de bastants anys, no per un pilot professional, ni per un enginyer, ni per un mecànic. Ho explicaré des de la meva experiència com a particular, d'una persona que sempre li ha agradat cuidar les seves motos. Endavant amb el vídeo. Bueno, no sé si se'n sentirà bé. Estic fent el rodatge de l'Arniejo 307 Aventura Rally i jo es faig de manera que la màquina es conservi. No ficaré la màquina a tope a un començament perquè després perdi potència, perdi compressió, gasti més, gasti oli, etc. Vale? Jo com faig els rodatges? Respecte a les revolucions que s'han de mantenir en un rodatge depenent del motor. Com aquest, el seu, les revolucions màximes són fins a 10.000, doncs sempre serà entre un 40 i un 50% per fer el rodatge, o sigui, en 4 i 5.000. I el que s'ha de fer és que treballi tot el canvi també, pugin totes les marxes i baixen totes les marxes. Ah, i una coseta. No us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Vale, s'ha de provar tot, s'ha de rodar tota la màquina. Això serveix per aquesta moto i per totes. Quan millor fem el rodatge, més durarà la moto, menys averies tindrà. Ara farem un tram de carretera llarga fins a arribar a la selva i després començarem a pujar cap a la muntanya. Ara, això perquè seran només 3 o 4 quilòmetres. Però una moto mantenir-ne el rodatge, tirades llargues d'autovia, és dolentíssim. Una moto en rodatge no la pots tenir molts quilòmetres sempre la mateixa conducció. El motor sempre acabarà patint. Ara una rotonda, aprofito per fer reducció de les marxes. Que treballi tot el canvi. Una altra cosa que ja faig tirades d'uns 25 quilòmetres, que la màquina, la moto, calenti bé el motor. Llavors, als 25 quilòmetres, aturaré, descansaré, esperaré que trafedi el motor. I així anar fent fins que faci tot el quilometratge, perquè així hi haurà un desgast continu, no només una dilatació i una contracció, que només hi haurà un desgast. Només fem un desgast i fem una tirada de 500 km seguida, llavors, quan passem el rodatge, el motor no haurà desgastat bé, perquè només ha hagut un calentament i un refredament. Llavors, hauria sigut un rodatge inútil. Jo fer-ho així. Jo faig 5 quilòmetres i aturadeta. 5 quilòmetres i aturadeta. Un dia potser no podria fer molts quilòmetres, perquè faré moltes parades. I parades jo quedi fins que refredi el motor, però serà el rodatge correcte. He ficat el parcial a 4,8 quilòmetres totals 214. Bueno, el parcial me l'havia ficat a 0 i ara porto jo a 5 quilòmetres des que hem sortit de casa. Baixo marxes.
fem el rodatge també hem de tenir present que la màquina s'està ficant tot al seu lloc. Quan acabem hem de mirar que tots els tornillos estiguin bé, que no s'hagi afluixat algú i puguem tenir després un accident. Hem de controlar després el nivell de l'oli, el nivell del refrigerant. Però bueno, aquestes són inspeccions que les hem de fer sempre abans de sortir, no només quan estiguem en rodatge. Selva del Camp. Silva Constantina, com es deia a l'època romana, perquè era el bosc que hi havia al costat de Constantí, de la vila de Constantí. Farem una miqueta aquesta variant de la selva, l'he agafat per aquí per no fer tanta carretera. Anem a parar directament a un polígon, passat el camí. Una mica de camí fàcil. Això és per aquí baix. Aquesta pista ara la faig perquè és fàcil, perquè en rodatge no m'agrada ficar les motos per terra fins que ja estigui tot ben fet i els filtres canviats i l'oli canviat. Vale. Ara ja estem al polígon de la selva. Doncs ara anem a pujar la muntanya, que és el que m'agrada a mi. Vale? Carreteres regirades, pujades, baixades, perquè treballi tot el canvi i anem variant les revolucions del motor.
I com us havia dit, ara resumir els punts claus del rodatge per qualsevol motocicleta. He ficat com a punt 1 una cosa que per mi és sentit comú, i és l'adaptació. Prendré com a referència l'usuari mig, no el professional. I és que la moto té un procés d'adaptació. En si el rodatge és l'adaptació de tots els seus components, i s'estan rodant, i s'estan adaptant. I després nosaltres també ens hem d'adaptar a la moto. Totes les motos són diferents, per molt igual que semblin. Com a punt 2 he ficat llegir el manual d'usuari de la motocicleta, per conèixer el règim de revolucions recomanat per al fabricant. Si no és possible, el que farem els 500 primers quilòmetres és mantenir la motocicleta, el motor, en un règim del 40 a 50% de les revolucions màximes del motor. I després, fins a arribar als 1000, entre el 50 i el 70%. Quan tractem amb motocicletes de gran cilindrada, el rodatge s'allarga, perquè el motor és més gran, i la primera revisió normalment es realitza als 1.500 km. Llavors simplement allargarem les pautes. Com a punt 3 he ficat pneumàtics i frens. Penseu que no només s'ha de rodar el motor. Els pneumàtics venen amb una capa de parafina i s'ha de desgastar, i les pastilles de frens s'han d'adaptar als discs. Els pneumàtics, fins que no s'hagin rodat, fins que no hagin tret tota la capa de parafina, no seran 100% segurs i pot haver una pèrdua d'adherència, una derrapada, al traçar algun tomb. Després, les pastilles, fins que no s'adaptin al disc, no tindrem una eficàcia real en la frenada, perquè és amb el primer desgast de les pastilles quan la superfície d'aquesta comença a friccionar amb el disc, i fins que no portin un cert ús no tocarà 100% d'aquesta superfície i no friccionarà totalment, per lo que no tindrem una frenada real i eficaç fins que les pastilles estiguin una mica rodades. El punt 4 li ha anomenat carreteres amb canvis de ritme. És molt important triar carreteres on puguis anar tranquil, on puguis pujar i baixar de marxes, pujar de revolucions suaument, pujades on demanem més rendiment al motor i baixades on vagi més descansat. Per això a mi m'agraden les carreteres de muntanya. Però també hem d'intentar evitar l'off-road intens, on sempre se li demanen reaccions més brusques al motor, un motor que encara no estarà preparat. El punt 5 li ha anomenat conèixer la moto. És molt important agafar el tacte a la moto, a l'accelerador, a l'embrague, a la frenada, al seu comportament. Hem d'aprendre com reacciona a diferents pressions de frenada, com es comporta els tombs, com reaccionen les suspensions. I també, molt important, se li ha de donar un ús aproximat al que tindrà posteriorment, però amb les limitacions de rodatge. Per exemple, per això abans he passat per un camí fàcil, sense apretar-la. El punt 6 l'he anomenat escalfament del motor. És molt important escalfar el motor abans d'iniciar la marxa, perquè no comenci a treballar en fred. Com a referència, molts manuals diuen 2 minuts, però a la pràctica, per no haver d'estar mirant el rellotge, és el temps d'engegar la moto i després ficar-se el casc i els guants. I després, tot seguit, quan ens fiquem en marxa, circularem 1 minut o 2 o un parell de quilòmetres suaument. El punt 7 l'ha anomenat revisió prèvia o periòdica. És molt important revisar els nivells d'oli, refrigerant, frens, periòdicament, a banda de comprovar més punts com la direcció o suspensions i comprovar els cargos de la motocicleta. Jo tinc com a rutina realitzar aquesta inspecció de manteniment una vegada a la setmana. En rodatge és molt important realitzar aquesta inspecció abans i després de sortir de ruta i també veure com s'estabilitzen els nivells d'oli i refrigerant. Si nosaltres estem acostumats a realitzar aquesta inspecció, detectarem molt ràpidament una pèrdua d'oli, refrigerant o qualsevol altre fluid, a banda de que veurem qualsevol anomalia. El punt 8 l'ha anomenat no adormir la moto. Tampoc hem de portar la moto adormida, perquè això pot implicar que la bomba de l'oli no treballi a la pressió suficient i no es lubriquin bé totes les parts del motor, el que provocaria un desgast excessiu per falta de lubricació, o també podria passar que es gripés, que s'agarrotés el motor per aquest motiu, per falta de lubricació. El punt 9 l'he anomenat evitar autopistes.
Durant el rodatge hem d'evitar les autopistes i autovies perquè es demana un alt rendiment al motor durant molta estona i d'una manera plana. El motor, al no haver estat desgastat, es pot sobreescalfar i podríem tornar-li pa a garrotar el motor d'aquesta manera. El punt 10 l'he anomenat escalfament i refredament. És molt important, quan fem el rodatge a la motocicleta, respectar un temps i quilometratge de marxa i un temps de refredament. Jo normalment faig uns 25 km de mitja, per a que el motor s'escalfi bé, que treballi bé, i llavors m'aturo a descansar d'uns 15 a 20 minuts, el temps que convingui, que la moto es refredi. Així tots els trams que fem durant el dia. D'aquesta manera, el rodatge serà efectiu, una adaptació ben feta. Cada tram serà un rodatge independent, perquè hi haurà un escalfament, una dilatació i després un refredament. Si nosaltres, per exemple, fem una tirada llarga sense aturar-nos, per exemple, a 100 km, només es produiria un desgast i la moto podria arribar als 1000 km sense haver rodat i desgastat totes les peces correctament, perquè en tota aquesta tirada de quilòmetres només hi hauria hagut un desgast. I el punt 11 l'he anomenat menys consum i problemes mecànics. Aquest punt no és una recomanació per al rodatge, és més aviat una conclusió. Si seguim correctament les pautes o punts de rodatge, després la motocicleta funcionarà més fina, consumirà menys, gastarà menys oli, en definitiva, menys problemes mecànics. Actualment és molt difícil que una motocicleta surti malament. Sempre pot passar, però és poc usual, i si la motocicleta comença amb averies i problemes, pot haver estat per les mans que l'han portat, per un mal ús i un rodatge que no se li ha donat. Espero que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like i subscriu-vos al canal. I si entreu a la descripció del vídeo, trobareu més enllaços d'interès. Com a postdata afegiré que durant l'edició del vídeo ja vaig fer els 1000 km de rodatge i vaig portar la moto a la primera revisió i no van detectar cap incidència. Ens veiem en un altre vídeo.